Seguim aquest programa especial de Temps de Flors de Televisió de Girona aquí, en el claustre del Centre Cultural La Mercè de Girona. Bé, aquest pati en qüestió es diu Petita Transició i l'ha fet l'Institut Santiago Sobrequés juntament amb la Fundació Infància i Família. Els alumnes són del Batxillerat Artístic de l'Institut Santiago Sobrequés i bé, aquí amb nosaltres tenim dos alumnes, la Iusa i en Lluc. Hola, bon dia. Hola. Bon dia. Expliqueu-nos, com ha sorgit la idea del pati? Ens varen proposar fer una exposició al claustre de la Mercè i doncs a nosaltres vàrem pensar que fer com si un animal entrés en una flor, com si la flor l'estigués acollint, doncs era una bona idea. Vam començar a fer esbossos de com ho podríem representar i vam acabar doncs, amb l'idea de l'anella. Primer vam pensar posar abelles, però vam pensar després que les papallones eren més boniques i representaven més el temps de flors. I quin missatge voleu transmetre? Que les flors estan acollint, per així dir-ho, no? S'estan obrint a l'infant. I com ho heu volgut representar, aquest missatge? Com amb el món animal també, que bàsicament els insectes prenen pol·len de la flor i doncs com en l'acollida aquesta els nens es queden per un determinat temps, però després se'n van. Però gràcies al pol·len, no? Que seria com l'ajuda que els donen a la família, poden seguir endavant molt més forts que abans. I bé, quant de temps heu invertit en la producció d'aquesta idea? Des de la idea inicial fins a venir aquí al muntatge, més o menys, quant de temps? Vam tardar com un mes i mig, entre pensar i fer els esbossos, la maqueta i tot això, un mes i mig, sí. Bé, moltes gràcies i ara nosaltres anem a parlar amb altres alumnes perquè ens explicaran més el concepte de la idea. I bé, nosaltres aquí tenim amb nosaltres la Gladys, també tenim amb nosaltres a l'Estel i a la Mireia, que ens explicaran una mica el disseny. Bé, expliqueu-nos, quins materials heu utilitzat? Principalment hem utilitzat aquesta anella de ferro amb tensors. Les papallones, que és com l'element també central de l'obra, estan fetes en paper de cotó, que està fet en un molí de Banyoles, que la característica era que aguantessin a la pluja, perquè normalment per temps de flors hi ha probabilitat de que plogui, per tant, que fossin resistents, i després també l'element principal, que són les flors. I com us heu organitzat? Doncs al llarg del trimestre a part de la idea principal i tot això, llavors quan vam comprar el paper de cotó, doncs vam estar tots, les tres classes repartint-nos, tallant el paper i dibuixant papallones i tallant-les. Llavors fèiem com petites grans i doncs avui ens hem repartit en diversos grups. Uns enganxaven les papallones, altres tallaven filferro, altres posaven les flors i doncs, és això. I bé, com ha estat l'experiència en participar a Temps de Flors vosaltres? Doncs ha estat molt interessant participar en un event tan important a Girona com aquest i, estem molt contents tots en general d'haver-hi pogut participar i haver pogut fer tot aquest projecte amb tots els companys, sigui per grups individuals, i el projecte final ha sigut molt satisfactori d'estar fent ara. I com valoreu, sent vosaltres alumnes de batxillerat, que pugueu participar-hi? Doncs estem molt orgullosos perquè això a la llarga ens ajudarà molt en projectes del futur, molts que voldrem continuar fent events com aquests i esperem que ens serveixi per tota la vida. Moltes gràcies i felicitats per la idea, la veritat és que és molt interessant. I bé, nosaltres ens despedim aquí. Moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més en el programa especial de Temps de Flors de Televisió de Girona i ens veiem al proper programa.